No és el que fem, és el que som. Soc neta de pedagog i bibliotecària i filla de mestre d'escola. Ells van ser els primers que em van ensenyar a estimar els llibres. Avui us vull presentar una petita col·lecció que tinc de fa anys ja, que són els llibres animats, també anomenats pop-ups. Per què m'agraden aquests llibres? Perquè cada full que passes és una sorpresa, com si fos un regal. Ara us mostraré diferents estils i tècniques. Aquest és, se'n diu l'arlequinat. És un llibre que té diferents franges i que pots anar fent divertits dibuixos. Aquest és el frontal. Estil frontal. El túnel. Aquests llibres túnels són gairebé els més treballats. Sempre parlen sobre teatres i es mostren els diferents fons d'escenari. Pop-up educatius. El cos humà. Pop-ups còmics. Pop-ups per adults. El meu primer llibre, del meu avi, Eladioms. Treballat. Si aquest és el darrer llibre, de moment, que és un regal dels meus fills. Cançó recomanada. Last Train Home de Pat Metheny. Persona anomenada Laura Buscarons. Adéu!